El descontrol hormonal que es produeix durant l'adolescència fa que augmentin els nivells de melatonina, que és una hormona que altera el cicle de la son. Per això un adolescent necessita més hores de son que un nen o un adult. Ja. La culpable d'aquesta sensació d'angoixa extrema és per uns processos químics que produeixen una hormona, el cortisol, que està relacionada amb l'estrès i que controla els processos de metabolisme cel·lular.